Bé, comencem aquesta entrevista amb l'Albert Benal Estanyol, que és president del Consell Rector de Som Energia. Mm-hmm. Moltes gràcies per accedir a fer aquesta entrevista. Moltes gràcies també per la invitació. Molt bé. Aquesta és una entrevista que està emmarcada dins del programa Economia Social, que és un programa que el que pretén és impulsar l'economia social, l'ensenyament de l'economia social dins de les escoles i les universitats. Llavors, dins d'aquest marc, doncs, fem una roda d'entrevistes a persones que estan dins del món de l'economia social, de les empreses de l'economia social, i que el coneixen molt bé, com és el cas de l'Albert Benal. Abans d'entrar en matèria, jo volia saber una mica quina és la teva relació amb Som Energia, uh-huh. una mica com, quins són els inicis, quan vas passar a formar part d'aquesta cooperativa uh-huh. i quan vas passar a formar part del Consell Rector. Uh-huh. Doncs jo vaig començar sent persona sòcia de Som Energia des de fa ja bastant de temps, i després hi va haver-hi un moment en el que vaig decidir, doncs, presentar-me per ser membre del Consell Rector i durant un temps, doncs, formar part dels òrgans de decisió de, diguéssim, el que és a nivell de Consell Rector de la cooperativa. En aquell moment em vaig presentar, ara farà justament 3 anys, em vaig presentar i em van escollir per ser membre en una de les assemblees que fem. Doncs em van escollir per ser membre del Consell Rector, i ara fa 3 anys. I de fet, l'any passat, entre les persones del Consell Rector, s'escullen qui és el president, el vicepresident i també la persona secretària, i em van escollir president en aquell moment, i ara fa un any que ho faig. Molt bé, molt bé. I em queda un altre any més del que és els 4 anys que formaré part del Consell Rector. Molt bé, molt bé. Som Energia és una cooperativa de consum. Uh-huh, així és. És una cooperativa que té complert els 10 anys, no? Exacte. 10 anys, 10 anys i una mica més. Sí, malauradament els vam complir en plena pandèmia. Sí. I encara no els hem pogut celebrar com tocava. Esperem fer-ho aquest estiu, si celebrar els 10 anys. Molt bé. I és una cooperativa de producció i comercialització d'energies renovables. Així és. Que podríem dir que és un cas d'èxit, uh-huh. Perquè és una cooperativa, doncs, que amb aquests 10 anys ha tingut una evolució molt positiva, diria, uh-huh. dins del que és, a diferents nivells, no? Però sobretot doncs, a nivell de persona sòcia, de contractes, uh-huh. etcètera. No? Llavors, jo et volia preguntar quins creus que són els factors claus d'aquesta evolució tan positiva uh-huh. que ha tingut la cooperativa. Jo crec que tot l'èxit, tot el desenvolupament de Som Energia, al final el que ha sigut important són les persones. Uh-huh. Les persones que la van fundar, van estar allà al principi, i les persones que han anat passant el relleu, diguéssim, durant aquests 10 anys, uh-huh. a tots els nivells, tant des de les persones sòcies que prenen decisions sobre cap on va la cooperativa, com les persones que són de l'equip tècnic, que treballen a la cooperativa, com també un altre element que és molt important a Som Energia, que són els grups locals. Els grups locals que estan distribuïts en tot el territori i que ajuden a que els valors, la missió de Som Energia arribi a la gent. Aquesta és una pota molt important de Som Energia. Mm-hmm. Però en tots aquests grups, mm-hmm. que també evidentment es barregen i hi ha gent que forma part d'un i de l'altre, doncs hem aconseguit que arribar a aquest punt, no? a ser la cooperativa d'energia més gran d'Europa, uh-huh. a més de 70.000 persones sòcies, amb més de 120.000 contractes gestionats, uh-huh. i que puguem, doncs, estar en una posició, doncs molt bona en aquest moment, que ja és un moment que serà crucial en el tema de la transició energètica.
energètica. Molt bé. Una altra cosa que et volia preguntar és, dins d'aquest sector energètic hi ha companyies que fa molts anys que estan, no? Endesa, per exemple, no? Iberdrola, etc. O La Luz, que és una companyia una mica més jove també, i del sector de les energies renovables. Quina creus que és la principal diferència entre Som Energia i aquestes empreses? Jo diria... Hi ha dos elements. Un, jo crec que seria el fet que som una cooperativa i, per tant, les decisions les prenem entre totes. Cap allà on van, què fem, cap allà on anem, què fem... Tot el que és la decisió es pren a nivell democràtic, una persona un vot. I això és una cosa que, evidentment, és diferent del que són empreses tradicionals, no? Les que cada un decideix en funció del percentatge que té de la propietat de la cooperativa. Si jo tinc el 40%, doncs tinc un 40% del pes, i si tu en tens un 20%, doncs tens un 20% del pes, i entre tu i jo i algun altre, doncs acabem decidint-ho tot. La diferència, la primera diferència és aquesta. Diguéssim, que nosaltres es fa a nivell democràtic, una persona, un vot. L'altra diferència és que nosaltres no som, som una entitat sense ànim de lucre. O sigui, el nostre objectiu no és generar beneficis, no és créixer desmesuradament, sinó que és un altre. De fet, el nostre objectiu és la transformació, la transició energètica i la transformació social. Aquests són els dos nostres objectius. I, evidentment, tenim una activitat econòmica i vetllem perquè no perdem diners i que puguem funcionar i que puguem fer totes les activitats que volem fer. Però el nostre objectiu no és enriquir-nos al màxim possible. O sigui, aquestes serien, jo crec, que dues de les grans diferències entre el que seria una empresa tradicional i la cooperativa Som Energia. Molt bé, molt bé. Molt bé. Em sembla que has dit, has dit dues o tres característiques de la cooperativa que són fonamentals amb aquest model. Una, el que deies, és l'ànim de lucre o la... Exacte. Aquest és un tema important que parlarem. Després hi ha l'altre tema que deies de la transformació social i la transformació o la transició energètica. No? Volia parlar-te d'aquest últim punt, de la transformació energètica o transició energètica. Entenc que dins de la missió de Som Energia, el punt principal és aquesta transició energètica. Com contribueix... Dins del, ara estan molt al dia els ODS, no? Hi ha un ODS que és el número 7, que és d'energia, l'energia renovable i accessible per a tothom. Com contribueix Som Energia a generar energia renovable i a que l'energia sigui accessible per a totes les persones? Sí, jo crec que una de les coses que nosaltres creiem és que la transició energètica no es farà sense transformació social i sense que les persones estiguin al centre. Hi ha d'haver-hi una participació a nivell de persones. I això és una de les coses que a les quals Som Energia pot contribuir. Perquè tot el que fem nosaltres està basat en les persones. Llavors, en termes pràctics, què vol dir? Vol dir que l'energia, la producció d'energia, ha de ser distribuïda. I quan dic distribuït, vull dir no només en termes geogràfics, que sí, o sigui, que el que és important és que s'acabi aquest model centralitzat de grans plantes en uns llocs molt concrets, a que la producció d'energia es faci allà on es consumeixi. Llavors, això que estigui la producció distribuïda, allà on hi ha el consum, doncs és una cosa que és molt important que hi sigui, perquè arribem a fer aquesta transició energètica. Llavors, l'altre component és el de la propietat, també. Perquè no només volem que la producció estigui distribuïda
geogràficament, sinó també en termes de propietat. Els que puguin decidir què es fa i allà on es fa, siguin les persones. Que no siguin unes grans empreses que decideixen fer doncs, una planta enorme en algun lloc on sense escoltar ningú, sense demanar ningú, perquè això té molt d'impacte. Llavors, el que nosaltres volem és que la producció es faci allà distribuïdament, allà on es consumeixi, però també que es faci amb la participació, amb la decisió de les persones que estan en el territori, que estan en aquests llocs. I això també és una cosa en la que Som Energia pot, evidentment, contribuir. Val. I llavors, això que ens estaves explicant ara, jo crec que està molt alineat segurament amb el model que planteja Som Energia, amb el qual, diguéssim, la producció que té Som Energia en relació a la venda és relativament petita, no? Això vol dir que la idea no és produir dins, és a dir, no és que Som Energia produeixi el 100% de l'energia que ven, no? Sinó que aquesta producció sigui distribuïda, no? I siguin les persones sòcies de Som Energia o els grups locals que té Som Energia dins del territori, els que es produeixin la pròpia electricitat, la pròpia energia que consumeixen? És una mica aquest el... Sí, o sigui, l'ambició és de... A veure, nosaltres som una... O sigui, jo crec que Som Energia també és una comunitat de persones. El que sí que és veritat és que no és local, que està... O sigui, que és molt gran i és, sí. I és un territori gran. Sí. Però també és una comunitat i llavors també quan estem fent producció, diguéssim, a nivell de cooperativa, també és produït per les persones, perquè al final no, sí. No deixem de ser un grup de persones. Sí. Però sí, això és una part que són els projectes que fem, diguéssim, dins de la cooperativa. Sí. És una de les potes que volem desenvolupar i que volem continuar desenvolupant. Però en tenim d'altres. I aquí hi ha... sobretot també degut a les últimes lleis, on s'obren un ventall grans de possibilitats. La segona pota podria ser, i serà, projectes que també són propietat de la cooperativa o en part propietat de la cooperativa, però que també demanarem participació de les persones o de les entitats que hi hagi a nivell local. Ara ja mateix tenim un projecte, una planta que tenim a Castella i Lleó i que la tenim conjuntament amb una cooperativa d'energia que es diu Energètica de Castella i Lleó. Molt bé. Per tant, això seria també a nivell, diguéssim, de segueixen siguent projectes relativament grans, no són projectes molt grans, però són projectes, diguéssim, que són de producció, no? De 1, 2, 3 megawatts. I llavors, però això seríem la segona pota, que aquesta segona pota, de fet, ho veiem com una transformació d'un projecte que hem tingut durant bastant de temps, que en dèiem Projecte Generation, que permetia a les persones sòcies finançar directament una planta, les persones que no podien, en el seu teulat no poden instal·lar una placa, doncs poden participar directament en el finançament d'una planta, i llavors el que és la producció d'aquesta planta se li retribueix, se li assigna, evidentment en funció de la participació que hagi fet a la construcció, al finançament de la planta, i això li permet doncs reduir permet tenir electricitat a preu de cost, a preu de la planta que has ajudat a finançar, sí. I això permet doncs d'alguna manera també construir una planta. El que passa que això, aquest model que tenim abans, no era un model necessàriament local. Ara el que volem avançar és que sigui també hi hagi la possibilitat de la participació local, perquè tots aquests projectes tenen un impacte
local i volem que també les persones que tinguin aquest impacte també se'n beneficiïn. Uh-huh. I llavors, evidentment, la tercera pota, o sigui, dit, la primera pota seria la producció de Som Energia, de la comunitat, llavors la segona pota seria també altres projectes de Som Energia, però amb participació local, uh-huh. i llavors ja hi ha la tercera pota, que serien les comunitats energètiques locals, uh-huh. que estem ajudant a desenvolupar, que hi hagi, que existeixin arreu del territori. Molt bé. Que això ja seria grups locals que fan la seva pròpia comunitat i produeixen i consumeixen l'energia. Aquest seria, d'alguna manera, les tres potes per arribar a això, no? Per arribar a que hi hagi una producció de les persones i per les persones. Molt bé. Parlaves de les persones i les persones al centre de la cooperativa. Aquesta crec que també és una altra de les característiques diferencials, tu ho has dit al principi, eh? Les persones al centre, les persones decideixen, les cooperatives tenen aquesta diferència que les decisions es prenen en funció de la persona, una persona un vot i no en funció del capital, no? No en funció dels diners que tu aportes. Llavors, això lligat també a que la cooperativa ara mateix dèiem que té més de 70.000 persones sòcies, no? Com es vehicula tota aquesta força, totes aquestes persones que poden contribuir, que volen contribuir a la presa de decisions de la cooperativa? Quins instruments utilitzeu per canalitzar aquesta presa de decisions? Perquè jo diria... Vaja, és un dels reptes. Això mateix. Si tu agafes un empresari, diguéssim, que estigui acostumat a tenir una societat mercantil i prendre decisions per autoritat, no? I li dius, escolta'm, aquesta és la manera de prendre decisions. Mira, ostres, això és molt complicat. Llavors, i també amb una cooperativa de 20 persones no és el mateix que una cooperativa de 70.000 persones. Això mateix. També fins i tot dins del mateix model, doncs el repte de créixer molt, o sigui, el haver crescut molt, també planteja nous reptes. Correcte. I de fet, abans de parlar d'això, volia dir que aquesta és una de les activitats importants de la cooperativa. De fet, l'equip tècnic de Som Energia es divideix en quatre àrees, i una d'elles molt important és la part de participació, perquè necessitem nosaltres la participació, perquè al final el que es fa ha de ser decidit entre tothom. Llavors intentem fonamentar la participació. Com ho fem? Com ho vehiculem? I aquí entra el que és la governança, no? Cada any, una vegada a l'any, hi ha una assemblea de totes les persones sòcies, que sempre és al voltants del mes de maig, i en aquesta assemblea es prenen les grans decisions de la cooperativa, les decisions estratègiques. Previ a això, perquè en aquell moment es plantegen algunes decisions i les persones voten si sí o si no, o si A o si B. Però, evidentment, per prendre una decisió, el que és molt important és que un estigui format i sigui capaç de veure quines són les opcions i pugui decidir. Per tant, previ a això, hi ha d'haver-hi tot un treball abans. Llavors, el que fem és... tenim moltes activitats, però per exemple, abans de l'assemblea hi ha una sèrie de xerrades que preparen perquè la gent pugui tenir les eines per poder decidir en assemblea. Molt bé. A l'assemblea es voten mocions. Les mocions poden ser plantejades pels socis, per decidir de fer això, de fer allò, de cara al futur. I això és un procés que també es treballa en aquestes mocions. Les mocions necessiten tenir un mínim de suport per arribar a l'assemblea, però es treballen, es busquen quines són les opcions, i al final arriben a l'assemblea i a l'assemblea es voten. Molt bé.
Això seria ja, diguéssim, el que és la preparació de cara a l'Assemblea. I, de fet, ara mateix estem preparant-nos de cara a l'Assemblea que tindrem d'aquí pocs mesos. I, evidentment, una part que és molt important és la formació. I, de fet, moltes de les activitats que fem a Som Energia són formar. Mm-hmm. Tenim una escola d'estiu que fem sempre una vegada a l'any i en aquella escola doncs ens formem, es fan xerrades, es fan debats per poder formar a la gent per llavors prendre decisions amb capacitat. Mm-hmm. Però el dia a dia, Albert, o sigui, entenc que l'Assemblea seria com un consell d'administració del possible... No, diguéssim, seria com l'Assemblea de socis, l'equivalent seria l'Assemblea de socis, diguéssim. De socis o d'accionistes, no? D'accionistes, no? Llavors... El que seria l'equivalent al Consell d'Administració són la tasca que fem des de Consell Rector. Com funciona és, les grans decisions, és com una piràmide d'alguna manera invertida, no? Sí. O sigui, que és una mica, no sé si és al revés de les empreses tradicionals, però bueno, sí. O sigui, Som Energia és una mica com una piràmide invertida. A dalt de tot, i allà on hi ha més persones, és l'Assemblea. L'Assemblea és sobirana. L'Assemblea pot decidir A o B i no hi ha ningú, o sigui, és bàsicament el màxim òrgan de la cooperativa. Però clar, l'Assemblea es reuneix una vegada a l'any i durant l'any s'han de prendre decisions constantment. Llavors el que es fa és, de l'Assemblea surt un Consell Rector que representa l'Assemblea, que vetlla perquè les decisions que ha pres l'Assemblea doncs es duguin a terme durant l'any. Aquest és l'encàrrec de l'Assemblea al Consell Rector. El Consell Rector, del qual jo formo part, en aquest moment el formem part 9 persones, són persones voluntàries, o sigui, no guanyem res per ser-hi, i estem escollides per l'Assemblea per un període de 4 anys. Uh-huh. Llavors, el Consell Rector, que seria una mica l'equivalent del Consell d'Administració a les empreses tradicionals, es reuneix típicament una vegada al mes, tot i que moltes vegades també hi acaba havent-hi reunions durant el mes, però durant el mes, i en aquestes reunions, doncs, es reuneixen entre aquestes persones i també amb el que és la gerència i la resta de l'equip tècnic, que són els que treballen el dia a dia, no? És una mica diguéssim, l'Assemblea, Consell Rector, i llavors estaria l'equip tècnic, que són els que, evidentment, treballen a temps, la gran majoria, a temps complet a la cooperativa i fan que funcioni. Molt bé. I aquí, l'equip tècnic, ara ja, o sigui, estem parlant de quasi bé 100 persones. Treballant, molt sí. Bé. Molt bé. Molt bé. Un altre tema que has comentat també és el tema de la transformació social. Sí. Ara, ja des de fa uns anys, es parla molt de crear valor a llarg termini. És a dir, que les empreses han de crear valor a llarg termini, no s'han de quedar només amb la creació de valor a curt termini o valor pels accionistes, sinó que han d'anar una mica més enllà i crear valor a llarg termini. Llavors, això va molt lligat, entenc, a l'impacte social, a l'impacte mediambiental que genera, i amb aquest punt que deies de la transformació social. Com s'integra dins de l'empresa aquest? És a dir, vosaltres, dins del que seria la gestió de l'empresa, teniu indicadors que us permeten mesurar l'impacte social que genera? Com esteu avançant cap a la transformació social? Teniu mecanismes per medir i gestionar aquest... Hi ha una, evidentment, és una part realment molt important de la cooperativa és vetllar perquè pel benestar de les persones sòcies i sobretot en un bé tan bàsic com és l'energia. Nosaltres, una de les coses que fem, parlaves de medir, hi ha la xarxa de l'economia solidària, no? Té un balanç que nosaltres sempre fem i en el que es medeix no només els indicadors purament econòmics, sinó també els d'impacte social, mediambiental,
i de tota la resta, no, d'indicadors d'aquest tipus. O sigui, nosaltres el fem i intentem, evidentment, tot el que fem sempre és vetllem perquè tingui impacte social. O sigui, i en aquí hi ha moltes decisions que es prenen que són que pot haver una divergència en el que seria la millor decisió econòmica de la millor decisió social. Mm-hmm. Ara ja per posar un exemple, no? Diguéssim, just abans de Nadal, doncs hi va haver-hi una reunió de Consell Rector, llavors l'Assemblea decideix cada any quins són els mecanismes per ajustar i per modificar les tarifes, però evidentment s'han d'anar canviant a vegades durant l'any i aquesta responsabilitat al final recau en el Consell Rector. Mm-hmm. Llavors, durant el mes de tardor s'havien de veure si s'ajustaven les tarifes de cara al gener i segons tots els indicadors econòmics, no, del preu de l'energia, de com estaven els beneficis, el pressupost, doncs tot això d'alguna manera portava a prendre una decisió de pujar les tarifes. Mm-hmm. Perquè al final no oblidem, nosaltres no podem tenir pèrdues, hem de tenir molts beneficis perquè no van en, o sigui, els beneficis els fem servir per fer activitats, no? Però que no podem tenir pèrdues tampoc. I per tant, llavors nosaltres hem d'anar ajustant les tarifes per mantenir aquests beneficis mínims. I segons els indicadors econòmics, doncs aquell moment aconsellaven a pujar tarifes. Però què passava? Estàvem en un context de pandèmia, estàvem en un context d'hivern que podia ser dur, i es va decidir no pujar tarifes i tenir potser uns beneficis que són inferiors als que s'havien pensat. Mm-hmm. Però aquestes són decisions que es poden prendre per l'impacte social, no només l'econòmic, sinó l'impacte social que poden tenir, que són, altra vegada, són decisions que sempre estan, o sigui, són indicadors que sempre estan dins de la presa de decisions de la cooperativa. Mm-hmm. Molt bé, molt bé. Aquí, lligat amb aquest tema que comentaves, hi ha el tema de la... Bé, deies abans que l'energia és un bé necessari per tothom, no? I que és molt important i és un bé... hi ha un tema que és el tema de la pobresa energètica, que és un tema amb el qual s'està avançant, però encara costa, no? Que tothom pugui tenir accés a l'energia, que persones que tenen dificultats econòmiques doncs, puguin continuar tenint accés a l'energia. Quin paper juga o pot jugar Som Energia amb aquest tema de la pobresa energètica? Sí, evidentment juguem tenim un paper, perquè, i de fet ho hem vist aquest any, hi ha hagut molta gent que ha entrat en vulnerabilitat, i que té dificultat per pagar les factures. Hem fet un seguiment de tot el que són els impagats i tota la política que tenim en respecte a això. Dins de la cooperativa, evidentment, també a l'hora de relacionar-nos amb les persones sòcies i les persones clients, doncs tots aquests valors estan molt presents, diguéssim, no? I per tant, això és una de les coses que hem fet. Malauradament, no podem fer tot el que voldríem fer en termes de pobresa energètica, perquè malauradament els contractes que estan que reben l'ajuda del que és el bo social, no els podem gestionar des de la cooperativa. Només els poden gestionar les empreses tradicionals d'Endesa, Iberdrola i de més. No. I per tant, moltes vegades el que acabem fent per aconsellar aquestes persones que estan a la cooperativa a que marxin, a que hagin d'anar, per poder rebre el bo social, se n'han d'anar a Endesa o Iberdrola. Que és molt trist. Clar. Que és molt trist, sí, perquè aquestes empreses no volen
aquest tipus de client, i nosaltres ens agradaria ajudar aquest tipus de persones. I el que volia dir és que fem, i realment ho tenim molt present, però que no podem fer tot el que voldríem fer. Val. I aquesta és una de les, també de les altres activitats que fem, intentar canviar les lleis. Mm-hmm. Perquè això és una, o sigui, és una cosa que no hauria de ser-hi. Mm-hmm. Molt bé, molt bé. Val, i un últim punt o un últim àmbit que voldria comentar amb tu és el tema del, al final, al darrere d'una cooperativa hi ha un model de negoci, igual que hi ha en una empresa o que hi ha en un altre tipus de... una empresa social, hi ha un model de negoci, no? Crec que has parlat, has donat algunes pistes, no?, de com pot funcionar aquest model de negoci, però ens agradaria que ens expliquessis quines creus que són les fortaleses i les febleses del model de negoci de Som Energia. Jo crec que una de les fortaleses, una de les coses que m'ha sorprès més, és la confiança que tenen les tant les persones sòcies com les persones que no són sòcies, són clients, de Som Energia en Som Energia. I això és un valor que és realment molt important per una entitat com la nostra. Com es mesura, com veig això, no? Diguéssim, o sigui, parlàvem abans dels projectes, no? Nosaltres necessitem finançar aquests projectes i molts d'aquests projectes necessitem milions d'euros. Nosaltres, tots aquests projectes, els hem finançat amb aportacions al capital social de les persones sòcies. I no demanem contribucions, o sigui, demanem contribucions petites, però de molta gent. Però clar, al final acabem demanant milions. L'any passat teníem una nova planta, que de fet ara l'hem acabat de construir, a Llanillo, que es diu planta Llanillos, a Granada, per la qual necessitàvem al voltant de 5 milions d'euros. Aquests 5 milions d'euros nosaltres els vam demanar, va ser el març passat, just abans del començament de la pandèmia, vam demanar aportacions, vam demanar que les persones sòcies fessin contribucions. Vam arribar a aconseguir, vam donar un període de 15 dies per fer aquestes aportacions amb una contribució màxima de 5.000 euros, no mínima, sinó màxima, per evitar que estigués en mans de poca gent. Per tant, aportacions màximes de 5.000 euros en el període de 2 setmanes. En menys d'un dia ja m'ho havia de tancar perquè ja vam arribar a cobrir els 4.750.000 euros que demanàvem. I és capital social? I això és capital social que s'ha invertit en aquesta planta i en altres projectes pel que la gent rep un interès, que és un interès poquet, però que sí que hi ha una remuneració, i és un diners que la gent els pot retirar quan vulguin. Els dona aquest interès i es poden retirar quan vulguin. Això, per mi, o sigui, demostra la confiança que té la gent en que nosaltres, la cooperativa, no? Aquests diners els gestionarà bé, estan donant un rendiment ja no només social, sinó també econòmic, i això ajuda a avançar. Això és una mostra de la confiança que la gent té en una cooperativa com la nostra. Molt bé, molt bé. Molt bé. I lligat amb aquest tema del finançament, i aprofito aquesta fortalesa que deies ara de les persones que són que confien en la cooperativa i que a més estan conscienciades en que s'ha de fer aquesta transició energètica, segurament, i que són militants. Sí. Això d'alguna manera no pot... perquè Som Energia no demana, dius, demana, fa aportacions de rep aportacions de socis i sòcies,
però no està molt endeutada, és a dir, no demana finançament, no. Però de vegades això també pot suposar un fre, no, al creixement, no? Deies abans que igual el creixement no és l'objectiu principal, però a mesura que et vas fent gran necessites créixer en múscul, no? Llavors, tot i que tens una base de, o teniu una base de sòcies molt gran, no, que et permeten obtenir finançament, pot ser que arribi un punt amb el qual doncs, es necessiti finançament extern. Això ho heu plantejat alguna vegada? S'ha descartat? Sí, sí. No. El finançament bancari és una de les opcions que tenim per finançar-nos. I, de fet, això va ser, ja tornant al punt enrere, una de les decisions que va prendre l'Assemblea fa 2 o 3 anys. Es va decidir, fins aquell moment no s'havia optat per finançament bancari i l'Assemblea va decidir que s'explorés aquesta possibilitat, que això també era una via possible de finançament pels projectes. O sigui que és una via que no estem descartant, que estem explorant. Jo crec que també una de les coses importants és que estiguem diversificats també en termes de finançament, no? que hi hagi tant bancari com no bancari, com aportacions, i tenir tot aquest ventall, doncs sí, ajuda, també. Però vull dir que no és alguna cosa que hàgim descartat. Val. Perquè ara també està entrant en força el tema del finançament sostenible, no? D'instruments de finançament lligades a la transició energètica, també, no? Els bons verds, sí. Diferents tipus de... Aquest és un... És un marc on vosaltres us podeu sentir com... Sí, suposo que els bons és una cosa que tenim una mica més en... Sí, una mica més enllà, no? Préstecs verds... Però sí, sí. O sigui, també sempre nosaltres, una de les coses que, ja no només en termes de finançament, sinó amb totes les activitats que tenim, sempre intentem relacionar-nos, tenir relacions comercials amb entitats afins. Intentem ajudar que es desenvolupin entitats, per exemple, sobretot de l'economia social, i si no n'hi ha, doncs entitats que tinguin valors afins. Llavors, evidentment, la finançació bancària no és de qualsevol tipus de banc. Llavors, s'han d'explorar quins són els possibles bancs, però que tinguin uns valors alineats amb els nostres. Això és una cosa que també és molt important. Molt bé. Molt bé. I un altre tema també és el... Vosaltres, quan oferiu l'energia o comercialitzeu l'energia, el que assegureu és que aquesta energia és energia verda, diguéssim. Llavors, aquesta energia verda... El que m'explicaves ara és que vosaltres teniu uns preus que doncs intenteu que siguin el que siguin preus de mercat, però sempre tenint en compte la situació, el context, no? I també que la cooperativa doncs no té ànim de lucre. El que passa és que aquí, per exemple, vosaltres l'energia, com que no la produïu tota directament, entenc que l'heu de comprar un tercer, no? La compreu al mercat, entenc, no? Aquesta energia verda. I aquesta energia verda no és barata, no? Llavors, com es gestiona aquest punt d'intentar que els preus, que les tarifes que acorden els socis siguin tarifes doncs raonables o intentar... però a la vegada, clar, a la vegada s'ha de comprar aquesta energia al mercat i aquesta energia la venen possibles competidors de Som Energia, sí, no? Sí, suposo que la venen altres empreses que produeixen energies renovables, però que també deuen veure que Som Energia doncs, és un player, no? Un actor al mercat. Llavors, com es fa aquesta gestió del marge, no? Pot ser un risc a futur, això? Sí, el que nosaltres fem, i de fet va aprovar l'Assemblea passada, és, tinguent en compte tots els costos que té la cooperativa, i aquí ja no parlo no només de salaris i activitats de l'equip tècnic, sinó també els costos de provisionament d'energia, no? Tots aquests costos es sumen i llavors s'aplica un marge i llavors hem de mirar que les tarifes, els preus de l'electricitat que nosaltres posem, cobreixi tot això. Val.
Tots els que són els costos, i aquí també hi ha una part superimportant, és l'aprovisionament d'energia, i a més donant un petit marge per evitar que, evidentment, que per qualsevol imprevist entrem en negatiu. Llavors, tot això es posa junt i es calculen unes tarifes. Llavors, quan els costos d'aprovisionament, quan els preus de l'energia pugen, nosaltres també hem de pujar els preus de la tarifa. Tenim una mica de marge. És el que deia abans, no? Diguéssim, el que podem fer és, per exemple, ajustar el marge. Tot i que pugen una mica els preus de l'energia, no necessàriament hem d'automàticament pujar tarifes, però, evidentment, ho hem de tenir en compte a l'hora de posar tarifes. Molt bé, molt bé. I aquí també, evidentment, una part important és de veure quina part és producció pròpia, quina part és producció d'altres, i evidentment doncs, tot el que nosaltres podem aportar nostre, doncs bueno, estem menys subjectes als que són els preus de mercat. Molt bé. Però sí, diguéssim, en termes de riscs comercials, nosaltres operem igual, diguéssim, fem el mateix, comprem, per exemple, també assegurem part dels preus de l'any següent en futurs, diguéssim, que això bàsicament vol dir que l'any que ve tindràs un preu assegurat d'una part de l'energia que vendràs. Això ens permet doncs, tenir saber una mica quins seran aquests costos d'aprovisionament. Tot això, diguéssim, en termes comercials, operem d'una manera bastant semblant al que fan, al que faria una empresa tradicional. Molt bé. Abans parlaves dels costos d'estructura. Som Energia, per exemple, no, crec que no fa publicitat, per exemple. A mitjans de comunicació, a altres companyies sí que ho fan, i ho fan d'una manera molt reiterada. I molt... Aquesta és una, forma part d'una estratègia? La veritat és que és una jo crec que és una tradició. Però jo crec que no és una decisió que s'hagi pres i que en algun moment també es pot plantejar si, si decidim canviar-la. El màrqueting, a vegades, o sigui, jo crec que moltes vegades el màrqueting es fa des d'un punt de vista d'intentar doncs, créixer, no? Intentar vendre més. I com que aquest no és un objectiu de Som Energia, d'intentar créixer, sinó que el nostre objectiu és que hi hagi una transició energètica, hi hagi una transformació social, doncs per això no hi ha, per això no dediquem recursos a màrqueting. Això no vol dir que nosaltres no fem comunicació. Nosaltres el que estem posant tots els esforços és en fer comunicació, perquè volem que es faci aquesta transició i que creiem que els valors i el que estem fent a Som Energia es pot comunicar i pot arribar a altres persones. Per això és tan important la comunicació. Però no és amb un ànim de créixer. Val. És una mica, i això suposo tornant a les diferències del que seria una empresa tradicional i la nostra entitat. Molt bé. Molt bé. I per acabar, no sé si hem parlat de tots els temes que volies parlar també i que... Jo et volia fer una última pregunta, és com t'imagines Som Energia d'aquí 10 anys? Sí, jo me l'imagino, ara jo crec que en aquests 10 anys s'han aconseguit moltes coses de les que es volien quan es va començar, no? Jo crec que ara ja parlar d'energia renovable ho fa fins i tot els senyors de Repsol, no? S'ha guanyat la batalla de que les renovables eren el futur, que es deia en aquell moment, i ara, bàsicament, tothom hi està d'acord. El següent pas és guanyar a que aquesta transició, aquesta transformació, sigui amb les persones al centre. Jo crec que aquesta és la gran batalla que tindrem en els pròxims 10 anys, i que esperem que guanyem. Que la gent s'hagi empoderat i que pugui prendre decisions en aquest àmbit en la que seran tan importants, les persones seran tan importants, i que ho pugui fer
formades, amb les persones formades, amb les persones amb capacitat de decidir. O sigui, amb les persones, en resum, amb les persones al centre. Perquè si no hi ha les persones al centre, la transició no es farà. O sigui, no, sense comptar amb la força de la gent, doncs no hi arribarem. I jo espero que d'aquí 10 anys haurem guanyat aquesta batalla. Molt bé. Jo crec que el titular ha quedat molt clar, que és si una empresa per crear una cooperativa, una empresa per crear valor a llarg termini ha de posar les persones al centre. Sí. No, és... Jo crec que és... Sí, important. I aquest model, diguéssim, és un model que es pot aplicar a molts altres sectors. Uh-huh. I jo crec, i evidentment l'experiència de Som Energia pot ajudar a això, no? A que hi hagi... I jo crec que cada vegada més, diguéssim, cada vegada més la gent se n'adona del poder que té. Uh-huh. I que quan estem decidint doncs continuar amb Endesa o anant a comprar, depèn de quins llocs, estem prenent una decisió i que en podríem prendre una altra. Mm-hmm. Molt més en conseqüència amb els nostres valors. I això és el que jo crec que estem aconseguint des de l'economia social, però també des d'altres àmbits, no? d'intentar fer veure el poder que té el poder que tenim les persones. Molt bé, molt bé. I ja per acabar, com que estem a la universitat, mm-hmm. Et volia preguntar també quin paper creus que juga la universitat amb aquest últim punt que estaves dient, no? De posar les persones al centre, de tenir clar que s'ha de fer una transició ecològica... Tot això, la universitat quin paper juga? Sí, la universitat té un paper, jo crec que en els dos àmbits principals, que un és en la formació. Sí. I hem d'arribar a formar les persones en poder crear i gestionar entitats com aquesta, com som energia, però no només ja també des de la perspectiva de treballar o de crear això, sinó que també de participar en això. Mm-hmm. Jo crec que això és molt mm-hmm. molt important, i llavors evidentment l'altre àmbit és la recerca, no? La recerca de veure com podem ajudar a que es trobin les coses que funcionen i les que no funcionen per aquest tipus de mm-hmm. d'entitats, que jo crec que altra vegada han de jugar un paper molt important de cara al futur. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies per totes les explicacions i per haver acceptat una altra vegada aquesta entrevista, i fins aviat. Moltíssimes gràcies i gràcies a tots.